Esteu, sóc el Sergi Picazo, em toca presentar, diguem no, que ens veurem tota la tarda d'avui, tota la tarda de demà, ens anirem veient i ens acabarem sent amics al final d'aquests dos dies, no, pels que hi sigueu. Benvingudes i benvinguts en aquesta, doncs, ja sabeu, cinquena edició del Mobile Social Congress, que està organitzat, com sabeu, per CETEM Catalunya. Jo dic que aquest és el Mobile Congress que m'agrada i a més hem de reivindicar que no s'ha cancel·lat i que al contrari d'un altre Mobile Congress, de cuyo nombre no quiero acordarme, aquest és el més interessant, el més reivindicatiu i a més el que proposa solucions, no? No? Que no és només crítica. No? Jo treballo un mitjà, soc periodista, treballo un mitjà digital que es diu El Crític, elcrític.cat, i avui, ahir, publicàvem una notícia referent a la denúncia, que de fet es coneixerà també durant aquest Mobile Congress, no? Contra multinacionals, per l'ús de minerals i l'explotació infantil, no? Al sud, que fan servir. I publicàvem, dèiem, que el 2017... segurament ara serà pitjor, cada segon es venien al món 54 telèfons mòbils. Cada segon, és una bogeria total. No? El canvi de smartphones a telèfons intel·ligents, que cada cop són més obsolets de seguida, que cada cop se'ns esgoten més i necessitem comprar-ne, necessitem entre moltes cometes comprar-ne un de nou, sobretot a les societats riques i occidentals, al final això té conseqüències, no? I a vegades no en som prou conscients, no? Jo crec que durant aquests dos dies veurem moltes de les conseqüències al sud i algunes també al nord sobre l'impacte, no? que té la telefonia mòbil o l'electrònica en general, no? Ens falta consciència. Per això reivindico i m'agrada i segueixo des de fa temps el Social Mobile Congress perquè està molt bé, perquè posa de relleu la denúncia i a més em proposa solucions, no? Alternatives, que a vegades pensem que no hi ha alternatives possibles, no? Aquest Mobile Social Congress es fan possible més d'una vintena d'organitzacions, tant locals com internacionals, i a més tenim també l'ajuda de moltes cooperatives de l'economia social i solidària que ens ofereixen doncs les ajudes sobretot a la part tecnològica, no? I respostes alternatives per construir sobirania tecnològica, que és una cosa que ens falta molt en aquest país, que tant parla de sobiranies. A la present edició parlarem de lluites compartides al si de la indústria electrònica, tant al sud global com al nord, de sinergies, de diàleg i de punts en comú a una banda i l'altra. No? Explorarem sobretot doncs, aquest tipus de solucions que hi ha per una electrònica justa, si és que és possible dir això, no? Però jo crec que sí. Comencem, no m'enrotllo més, amb la primera exposició que és de la presidenta de CETEM Catalunya, Helena Romagosa. Tu mateixa, aquí tens el telèfon mòbil, no? Gràcies, Sergi. Em col·loco aquí. Ah, vale, no, és que tinc tot l'armament aquí. Vale. Bueno, bona tarda i moltíssimes gràcies, sobretot per vindre una hora així complicada a les 3:30. Com diu el Sergi, jo sóc l'Helena Romagosa, tinc l'honor de presidir CETEM Catalunya. I bé, jo simplement us faré una visió global. Els que veu venir l'any passat al Mobile ja teniu aquesta visió, perquè de fet es va tractar tota la cadena de subministrament. Però bé, farem un repasset amb una eina que ara us presentaré. Només dir-vos... Sí. Us faig dues pinzellades de qui som CETEM, per si de cas no ens coneixeu o per situar-nos una mica. Endavant.
El mobile és una de les nostres activitats, però de fet no és ni l'única i en tenim diverses, és de les importants, però en tenim diverses. Nosaltres som una associació, una ONG, nascuda aquí a Barcelona fa més de 50 anys, d'acord? Fa dos anys ja vam fer l'aniversari. Treballem molt en xarxa, som membre de la Federació CETEM a tot l'estat espanyol, amb diferents regions, sí que Catalunya és de les més actives, i bé, som membres, aquí n'hem posat potser les més representatives o les més grans, però som membres de diferents xarxes, de diferents entitats de segon nivell, des de fa molts anys, i el treball en xarxa de fet forma part del nostre dia a dia. Bàsicament, no? No sé si tapo algú, no? També? Vale. Bàsicament, tenim aquests tres objectius i com remarcava el Sergi, no? I com farem aquí el mobile, aquesta consciència crítica sobre les desigualtats que entre tots estem generant i estem participant, fomentar alternatives, perquè al final també és important, no? És important criticar, però si després no dones alternatives o no els hi dones espai, doncs tampoc no sembla que no avancem. I al final és generar aquesta mobilització, no? Vull dir, amb tota aquesta consciència crítica que estem creant, generant, fomentar aquesta participació de tota la ciutadania, que al final és com podrem canviar les coses. Bàsicament tenim aquestes quatre línies d'actuació. Sí que és veritat que nosaltres, CETEM, és molt conegut pels camps de solidaritat, que cada estiu, cada any, enviem, des de fa 50 anys, enviem un grup de persones, ciutadans d'aquí a casa nostra, els enviem als països del sud, a diferents regions, a que tinguin una vivència directa amb organitzacions d'allà. I llavors això, al final, és dintre de tot un pla de formació, que és el que, al final, a poc, aquesta vivència en primera persona, el que va generant aquest canvi de consciència. No? Tenim les campanyes de denúncia, tenim un pla de formació i aquesta promoció d'alternatives, no? Les que també hi participem activament. Com a campanyes de denúncia, per exemple, les més conegudes, la de Banca Armada, en què denunciem doncs, tota la indústria que hi ha darrere de les inversions dels bancs i de tota la indústria bancària, la campanya Robaneta, que està enxarxada a nivell europeu amb tota la campanya europea, amb diferents entitats i des de fa més de 10 anys, i el Mobile, per exemple, que és des de ja fa 5 anys que estem aquí creant aquest espai de reflexió i de debat perquè és important i per complementar una mica la presentació que ha fet el Sergi, és important que nosaltres, el nostre mobile, no ens definim com un anti-mobile World Congress, el mobile d'allà. Primer perquè no ens definim en la negació, perquè si tu parteixes d'una negació, al final no arribes enlloc. I si portem aquí 5 anys generant tot aquest espai i tota aquesta reflexió, és perquè estem fent les coses bé. Bueno, aquest, només un recull, us convido que entreu a la web de CETEM i que us feu una millor idea de totes les coses que fem i fins i tot de com podeu participar si en teniu ganes. Bé, bueno, el que m'han encarregat a mi i una mica per el que us comentava és fer una vista general molt ràpida i molt senzilla al que seria el cicle de vida d'un smartphone. Vale? És veritat que aquí parlarem de les tecnologies, de la informació, de la comunicació, o sigui que això inclou diferents aparells, però sí que és veritat que el mobile, el mòbil, al final és el que centra el nostre discurs i el nostre interès. No? Tenim aquesta web que teniu a dalt, que és feta a la Universitat d'Oslo, per aquests dos companys, que evidentment no diré el nom perquè segur que el dic malament, i bueno, que sapigueu que és un recurs que els hem demanat, ens ha agradat molt, no sé si per aquí hi ha professors o gent que utilitzi recursos didàctics, perquè realment és una web senzilleta, però que és un bon primer pas i és molt, molt visual, i és la que jo em basaré per fer aquesta petita explicació.
Veieu, la roda, doncs, començarem perquè hi ha sis fases o s'han classificat, podem classificar sis fases en el cicle de vida d'un mòbil. La primera, aquí les tenim, les sis fases, el disseny, l'extracció dels recursos per fer cada peça que hi va dins, la fabricació és l'ensamblatge, el transport, que també inclou el transport de les peces i el transport del producte final, l'ús que fem d'aquest producte i quan s'acaba la vida útil d'aquest producte. Vale? Fem un repasset ràpid. El disseny, de fet el disseny és la fase més important, perquè des de la fase del disseny allà es podrien evitar molts dels altres impactes que ara veurem a les següents fases, d'acord? Què passa? Que el disseny es fa als països del nord, gent tancada en despatxos, que potser es passen hores estudiant doncs, a quin nivell han de posar el botó perquè la càmera, quan et fas un selfie, no et faci mal al dit, però en canvi, per exemple, en cap moment es contempla posar una bateria desmuntable o intercanviable o que les peces es puguin, per exemple, reparar. Tot això no entra en la fase de disseny. Vale? Llavors, al final, aquí al mobile, el que fem és generar una mica aquest espai i posar exemples de què passaria si aquestes petites coses, a l'hora d'imaginar-les, de pensar-les, es pensessin, canviessin. D'acord? Aquí, quan posem que no existeix cap impacte social o ambiental particular en aquesta fase, són els creadors d'aquesta web han posat, han destacat a cada fase impactes ambientals i socials, d'acord? I és curiós que en tota la literatura que ells han pogut accedir, que a més és, val a dir que està molt ben documentada a la web, no han trobat cap impacte social o ambiental. Això no vol dir que no hi siguin, però és remarcable que a la fase de disseny, o sigui, no se li atribueix cap impacte social o ambiental. I al final, segurament quan ara acabi, arribarem a la conclusió que tots els impactes socials i ambientals es podrien, tindrien un grau diferent o potser desapareixerien si a la fase de disseny estiguessin contemplats. Sí? La segona fase és la d'extracció de recursos. Digue'm, 3 minuts, vinga. Els he dit que seria superbreu i clar. Bueno, la fase, ja us ho podeu imaginar, crec que tots hem sentit a parlar, el mòbil conté fins a 62 metalls diferents a dintre a l'smartphone que portem. Tots coneixem el coltan, un dels impactes ambientals, socials que tenim, mira, els conflictes armats, tots coneixem el cas del coltan a l'est de la República Democràtica del Congo, o sigui, resulta que Ruanda, que és un país molt petitet, que està allà al costat de la República Democràtica, és el primer exportador mundial de coltan des del 2014 i això que no té ni una mina de coltan i dius, aviam, això com s'ho fa? Resulta que, clar, és tota la ingerència que està fent en el país veí, no? Bé, us he fet un resumet del que us podeu trobar a la web perquè cadascun d'aquests impactes, tant socials com ambientals, estan desenvolupats a petita escala, però perquè ens fem una bona idea de tot el que pot implicar. Passem a la següent fase, la fabricació. No en parlem, o segur que coneixeu exemples, de quines condicions es treballen a les diferents fàbriques deslocalitzades, subcontractades, en què les condicions laborals i tota la contaminació que es pot generar estan bastant documentades, però tot i així segueixen. És important remarcar, i ells almenys així ho han establert a la web, els companys d'Oslo, parlo, que quan comprem un telèfon mòbil només el 0,5% és per costos laborals. No? I quan costos laborals tampoc no vol dir directament el sou dels treballadors, sinó tots els costos laborals atribuïts. Vale, passem a la següent fase. El transport, no només el transport, la majoria d'aquesta indústria utilitza transport aeri i a nivell una mica més local, camions. Ja us podeu imaginar, crec que on ens situem no cal que parli de tot el que genera ambientalment aquest excessiu transport i aquesta globalització de tot el cicle de fabricació dels smartphones. Som-hi.
a l'ús, que al final és la fase potser més llarga, però hauria de ser molt més llarga, no? A l'ús que fem del telèfon. Però aquí també hi ha una... ells afegeixen i posen l'èmfasi en aquests riscos socials, no? De realment l'ús que, i tot el contingut que tenim en el nostre telèfon, aquesta falta de privacitat, aquests problemes amb els drets de propietat, totes aquestes coses que estan començant a sentir, que es veu que resulta que quan jo estava al bar mirant el futbol que el del bar tenia punxat, resulta que m'estaven escoltant pel micro i estaven veient per la càmera, i a partir d'aquí, o sigui, realment sabem qui, si estem acompanyats o no, o sigui, tota aquesta nebulosa està començant ja a posar-se sobre la taula i a dir que, bueno, potser tenim alguns altres impactes dels quals no n'érem conscients, no? A part ja tots els impactes ambientals, de tot l'estona que estem fent servir el mòbil va generant totes aquestes conseqüències. I passem ja a l'última fase, que és quan el telèfon o deixa de funcionar, o l'has de carregar cada 2 hores, has d'estar amb la bateria a zero. Què passa quan aquell telèfon ja no ens fa, ja no ens serveix? És fruit de l'obsolescència programada, que tots coneixem. Normalment els telèfons avui en dia duren 2 anys, a no ser que se't caiguin, se't trenquin, o... però màxim... I llavors què? O queden a casa, amb un calaix, o potser veniu a un dels tallers que fem i podem trobar una segona vida útil. No sempre és possible, però podem començar a obrir la mirada a canviar aquest ús. I ja està, em sembla que queda l'última. Bueno, jo us he de dir que des de CETEM estem molt contents de poder tornar a estar aquí. Estem molt contents que en Sergi Picazo, del Crític, hagi acceptat conduir aquestes 2 jornades. I sobretot donar les gràcies a tots els que sou aquí, que al final sou els granets de sorra que després anireu canviant consciències a tot el vostre entorn, i agrair també, evidentment, a totes les entitats, com has dit, que ho fan possible, i a tot el finançament que rebem, perquè al final totes aquestes coses, si no hi ha un suport important darrere, i des d'aquí, bueno, a l'Ajuntament de Barcelona, a la Direcció de Justícia Global i a la Unió Europea, el Mobile també es finança amb fons europeus, dintre de la campanya Make It City Fair. Bueno, tot això ho podeu trobar a la web, o sigui que no m'extendré. Moltíssimes gràcies i que gaudiu molt. Doncs res, molt ràpid, abans d'entrar en matèria, dir-vos que això s'està fent en streaming, per tant saludem a la gent que ens veu des de qualsevol punt del món, o al canal de YouTube de CETEM Catalunya, que també podeu fer comentaris, crítiques, propostes, suggeriments a les xarxes socials amb el hashtag Mobile Social Congress 2020, que és superllarg, per tant així tindreu poc espai per dir coses, però també teniu un altre hashtag més curtet, que és MSC 2020, val? I bueno, tota la informació del Congrés i altres iniciatives crec que està a mobilesocialcongress.cat, la pàgina web. Simplement, per anar ràpid, de recordar-vos que en paral·lel a les xerrades que es faran aquí, hi ha dos tallers, no? D'una banda, de 5 a 6 tenim l'Urban Mining, coordinat per Solidança, on se'ns convida a desmuntar els aparells electrònics obsolets, els aparells mòbils obsolets, i veure què hi ha dins, serà curiós. I de 6 i mitja a 8 i mitja, la Restart Party, on hi ha un equip de voluntaris de l'entitat Restarters que ens ensenya a reparar els nostres aparells electrònics. Comencem amb la primera taula del Congrés. És una taula sobre desigualtats de gènere, no?, en el sector de l'electrònica. Parla, bueno, la modera la Mònica Vargas, i participen la Isabela Sukits, jo me la jugo amb els noms, la Neix Manjunath, i la Núria Vergés. Comencem ja, ja podeu. Bona tarda.
Del móvil. ¿Con esto mejor? Vale, ok. ¿O me la probas? Bueno. Es que yo prefiero este. ¿Ahora me sienten mejor? ¿Me escucha mejor? Vale. Ok. Toma. Nada, les decía que sí, pues que es un privilegio poder estar en este espacio. Quizás recordar que la industria de los celulares, de los móviles, es realmente como bastante nefasta desde el punto de vista de los derechos de los pueblos, de los derechos sociales y ambientales, y creo que este es un excelente espacio para recordarnos, ¿no? Desde esa mirada hacia el sur global. Este impacto no solamente es importante en términos de la cadena productiva, pero sino también en términos de la irresponsabilidad de las empresas transnacionales que se están enriqueciendo, ¿no? A partir de la producción, comercialización de los teléfonos móviles. Quizá recordar que el año pasado se ha dado el primer juicio, bueno, comienza Samsung en Francia, a partir de la ley francesa, por la violación de derechos humanos, derechos laborales, ¿no?, en China, Vietnam y Corea. Entonces, estamos comenzando quizás a revertir ese proceso de impunidad con el cual están actuando las empresas transnacionales en esta industria electrónica, ¿no? Sin embargo, tenemos que seguir. Este panel es muy importante, yo creo, porque precisamente enfoca a una de las poblaciones más vulnerables desde el punto de vista de los derechos laborales y sociales en la industria electrónica, es las mujeres, ¿no? Entonces, tenemos aquí el privilegio de tener a Isabel Azutz. Bueno, Sergi, creo que no lo he hecho mejor que tú. Sutkits, Sutkits, Isabela Sutkits, que va a intervenir por video. Anish Manjunat, a mi lado, y Nuria Vergés. Y nuestro objetivo va a ser el mostrar las condiciones de trabajo, las condiciones laborales en las minas en Bolivia, en mi país, ¿no? A partir de la extracción de minerales, ¿no? Se enlazan en toda la cadena de suministro de la electrónica. También vamos a abordar los problemas vinculados con la salud, ¿no?, y la seguridad laboral, en particular en lo que afecta a las mujeres trabajadoras en esta industria. Y también vamos a hablar de los obstáculos y de la exclusión de las mujeres en las TIC, ¿no?, también avanzando hacia el espacio de las mujeres tecnoactivistas, ¿no? Esos tres espacios van a ser cubiertos por nuestras ponentes, nuestros ponentes, ¿no? Entonces, vamos a comenzar con la participación de Isabela. Isabela Sutkits trabaja en Sudbin. Sudbin es una organización austríaca que tiene un trabajo muy importante vinculado también con el Tratado Vinculante para Empresas Transnacionales y Derechos Humanos. Ella nos va a hablar de la extracción de recursos naturales en las minas bolivianas, en Oruro, en el altiplano boliviano, en particular la extracción de estaño, zinc, plata, plomo, ¿no?, de todo este complejo mineral. Y es importante decir que su investigación se ha centrado en el papel de la mujer, ¿no?, en este ámbito. También se va a referir a la cadena global de suministro de la electrónica, ¿no? Va a intervenir por video, un video grabado, y posteriormente la tendremos con nosotras en la parte de las preguntas, ¿sí? Lo que me parece es que va a intervenir en inglés, ¿verdad? Me imagino. ¿Interviene en inglés? Vale. Entonces, ¿sí tienen los aparatos para escucharla? O no sé cómo está el tema de la traducción. ¿Cuál técnica? Sí, o sea, los intérpretes van a interpretar el video directamente. Vale, perfecto, pues ya está. Hi, my name is Isabella. I work for an Austrian NGO called Südwind, and we work in educational work and campaigning, and specifically in the electronics industry. This is why I was invited here today to talk about our research. No ens arriba el so a cabina, perdoneu. I did this research in a context of a world that is...
Mi investigación la llevé a cabo en un contexto en el que cada vez se utilizan més dispositius electrònics. Aquí veiem els diferents parts que composen un telèfon mòbil, els diferents metalls. Aquests recursos s'extrauen al sud global sovint. El juny passat vaig viatjar a Bolívia i vaig estar amb la gent que treballa a les mines. No ens arriba el so, cabina, disculpeu. No ens arriba el so a l'escala. El 90% d'aquestes dones treballen en cooperatives. A Bolívia, una cooperativa, les cooperatives són diferents a altres llocs. Bàsicament, es reuneixen una sèrie de persones que volen comprar una llicència i que es volen ajuntar per extractar minerals de dins o de fora de les mines. No treballen per cap empresa o per cap multinacional. Són freelance. El 90%. Doncs, com hem dit, estan en cooperatives. Jo m'he fixat sobretot en les dones. Treballen. En les mines on extrauen el plom, plata i zinc. I les que treballen a fora de les mines es treuen estany o el complex mineral, també. Aquests serien els dos camps principals de treball o les dues zones on treballen aquestes dones. És diferent que l'extracció d'or, per exemple, en altres zones de Bolívia. Però són unes condicions molt específiques i diferents. Jo m'he fixat en dues cooperatives en concret, una que treballa dins de les mines i una que treballa fora de les mines. I he intentat estudiar l'aspecte de gènere, perquè les dones sempre han estat invisibilitzades a tot arreu. Ara sí que ho sentim millor. I per tant m'he enfocat en diferents aspectes de les condicions laborals. En primer lloc, com es fan sòcies d'una cooperativa les dones? Per elles no és fàcil, perquè no són acceptades fàcilment. A la majoria de cooperatives, sobretot les que treballen a dins de les mines, creiem que les dones dins de les mines porten mala sort i, per tant, no els permeten que entrin a les mines. I en l'extracció de complexes minerals se'ls fa especialment difícil a les dones entrar en una cooperativa. Quan ja són part de la cooperativa, tenen diferents problemes també, perquè és un treball molt dur. I els homes de vegades els diuen, tu no estàs treballant tant com jo, i per tant no t'han de pagar tant. I he vist casos on treballaven igual que els homes, encara que físicament no estiguin igual de preparades que ells. Tornem a tenir un so dolent. O sigui que se'ls posa mala fama en qualsevol àrea en què treballin. Per tant, en primer lloc, se'ls fa difícil fer-se sòcies d'una cooperativa i després algunes cooperatives fan excepcions si tenen el marit que hi treballen o si no tenen... Sí, però de vegades hi ha alguna sèrie de requisits en alguns pobles petits que són per temes culturals, com per exemple que si no estan casades o que no tenen fills no poden ser sòcies de la cooperativa. L'estatus socioeconòmic de les dones que són sòcies de cooperatives sovint és vulnerable.
molt sovint estan divorciades perquè els marits les han deixat o elles han deixat el marit. La majoria d'elles són vídues. Molts dels seus marits han mort en operacions de mina, de mineria, i per tant substitueixen i agafen el lloc, prenen el lloc del seu marit a les mines. Normalment són dones ja d'una certa edat i se les accepta sobretot quan no poden fer res més. Molt sovint la seguretat social no és fàcil d'obtenir per elles. Segons el que em van dir les dones, no existeix, o bàsicament no existeix la seguretat social. Paguen una assegurança a vegades o a vegades no. I quan no tenen l'assegurança coberta, i això depèn de les diferents situacions, de si tenen documentació laboral o no, també és una càrrega financera que algunes de les cooperatives no tenen capacitat per pagar-la. I sovint paguen per tenir accés a la salut, però no hi poden accedir perquè no, oficialment no han rebut un document oficial. Se'ls dedueix la quantitat del sou, però després no tenen accés real a la sanitat. I quan he parlat amb algunes d'aquelles dones que sí tenien cobertura sanitària, quan anaven al metge, la qualitat dels serveis assistencials era molt dolenta i potser les enviaven cap a casa sense haver rebut una assistència mèdica adequada. I això és degut a diferents motius. Un exemple seria que el metge els digués que estaven malament de salut per les activitats mineres i a cap i a la fi no els governs no els interessa. Un altre problema és la pensió. Hi ha molta gent gran que treballa a les cooperatives i no hi ha un bon sistema de pensions. Reben una pensió molt baixa, han de pagar i contribuir a la seguretat social durant molts anys per poder optar a una pensió, però l'esperança de vida i les condicions sanitàries al país són molt dolentes i l'esperança de vida és molt baixa. Hi ha molta gent que reben pensions anticipades, especialment aquelles dones que ja no poden seguir treballant. Són dones que sovint estan desestructurades. Són una mare, per exemple, que té 4 o 5 fills que se n'ha d'encarregar i amb els diners de la pensió, que surt a uns 16 euros al mes, amb això no n'hi ha prou per cobrir i satisfer les necessitats de la família, i això els obliga a seguir treballant tot i rebre una pensió. Voldria entrar a explicar informació sobre les dues cooperatives i explicar com funcionen en la indústria extractivista. Aquí veuen una fotografia i en aquesta imatge veiem que no hi ha maquinària, que no es fa servir maquinària, sinó que les construccions, els estris, són bastant rudimentaris, amb ampolles de plàstic i altres objectes, i així és com extrauen els minerals, compren material i d'allà en treuen l'estany, i és un procés que s'ha de repetir fins a 5 vegades i es triga diverses setmanes o mesos en obtenir
un mineral pur que es pugui vendre. I com que triguen tant en obtenir els minerals d'aquesta quantitat, els ingressos que reben són molt baixos, perquè només se'ls paga cada 3 mesos. La problemàtica rau en el fet que han d'extreure materials de les quals després extreuen l'estany, però si el material no conté estany, i això no ho saben abans, o només una petita quantitat d'estany, doncs llavors es queden sense poder vendre res o una quantitat molt baixa. Poden estar 4 mesos en el procés d'extreure l'estany i després no en poden vendre, perquè elles només reben el sou si venen material, i si es posen malaltes i han de quedar-se a casa, doncs tampoc reben cap ingrés. Jo he vist dones treballant tot i estar malaltes, i tot i estar molt malament anaven a treballar cada dia, i és una feina que és físicament molt intensa, i em van dir que no tenien altra alternativa perquè és que si no no podrien alimentar els fills. Aquest és el procés d'extracció de minerals. Aquí veiem l'entrada a una mina. Així és com entren a les mines, extreuen els materials a la mina, les treuen els materials fora, com veuen en aquesta altra imatge, en sacs, i un cop fora de la mina concentren el material fins a obtenir el mineral pur. I després el venen segons la qualitat de la puresa del mineral. Si és molt pur, reben una quantitat X de diners, i si és de qualitat inferior, reben menys diners. Treballen, doncs, dins les mines. La cooperativa tenia un contracte amb un intermediari. Normalment hi ha intermediaris, venen els minerals a intermediaris, llavors la cooperativa té un contracte amb un intermediari que ho ven, i és molt poc transparent la manera en què es venen els minerals. Tenen un contracte mitjançant el qual han de vendre una quantitat determinada d'estany, i sovint l'intermediari qui els compra els materials és qui els ven maquinària, però un preu superior als diners que reben per material venut. Llavors, acaben tenint contractes llarguíssims. També els ingressos depenen de la volatilitat dels preus dels mercats internacionals. L'intermediari els dona un preu que varia en funció de les fluctuacions del mercat internacional. Hi ha també aquests compradors intermediaris que els enganyen, els diuen, els porten 500.000 quilos, i l'intermediari els dirà: no, no, aquí no hi ha 500.000, sinó que hi ha 400.000. I l'intermediari diu: bueno, sempre hi ha desacord en quant al pes del material, i sovint l'intermediari els dirà: bé, jo te'n pago 400.000. Si vols, pots anar i treballar amb un altre intermediari, però els costos són molt alts. I sovint, si decideixen vendre els minerals amb un altre intermediari, el primer trucarà al segon i els dirà: mira, els he dit que hi havia 400.000. Llavors, és un cercle viciós. I és molt difícil sortir d'aquesta situació. Les dones sovint
també són analfabetes i els estimen tot sovint i acaben rebent un preu molt inferior al preu pactat inicialment. A les cooperatives, tant dins com fora, no, de les mines no hi ha mesures de seguretat. A l'interior de les mines fan servir cascos de protecció, però no tenen màscares, no hi ha sistemes de refrigeració. Dins de les mines estan perforant, fent servir maquinària i inhalen tota la pols. I això els provoca una silicosi, que és una malaltia pulmonar per inhalació de pols, i és una malaltia incurable que no marxa mai. Hi ha molts miners, especialment dins de les mines, que pateixen aquesta malaltia, i fora de les mines, com veiem, tampoc fan servir guants, no tenen cap mesura de protecció, treballen fent servir productes químics i no porten màscara, amb la qual cosa inhalen els químics, treballen amb plom i el plom traspassa la barrera cutània. Sovint m'han dit que pateixen de mal de cap per culpa dels productes químics, i també depèn molt de la climatologia. Estem parlant de mines que estan a una alçada de 4.000 metres sobre el nivell del mar, no tenen ombra, treballen al sol, a l'hivern fa molt de fred i s'hi passen tot el dia treballant. De 6 a 7 dies a la setmana, potser agafen un dia o mig dia de lliures, però molts treballen tota la setmana, del matí a la nit, fins a 10 hores o més al dia. I especialment les dones que treballen a l'exterior de les mines, com veuen en aquesta imatge, quan estan en el procés de rentar el material i van acumular material, han de dormir allà perquè no els hi robin el material, amb la qual cosa dormen a la intempèrie perquè tenen por que algú, si marxen, els robi el material que han extret. I això els suposaria, si perdessin el mineral, els supondria una pèrdua de 2 a 3 mesos de sou. Amb això crec que he cobert molts dels aspectes. Hi ha un altre aspecte addicional, que és el de la violència. Hi ha ONGs a la zona que m'han explicat que les dones pateixen violència física i psicològica. Aquest no va ser el tema del meu estudi, però en la literatura podem llegir també que hi ha molta violència, especialment contra les dones, i és un fet que m'han comunicat bastantes dones. Tot i que no conec molts detalls, sí que hi ha moltes dones que pateixen problemes de violència. Un altre aspecte són els impactes o les conseqüències mediambientals de l'activitat minera. No entraré en detalls, però fent investigació vaig veure, si veiem aquesta imatge, veiem que la terra està contaminada. I és aquest també el motiu pel qual no hi ha alternatives com a font d'ingressos, perquè en moltes d'aquestes zones no es pot practicar l'agricultura, l'aigua està contaminada i la terra també. I això és... vaig veure que els nivells de contaminació eren altíssims i moltes de la gent que treballa en les cooperatives em deien que no treballaven per voluntat pròpia, sinó per necessitat. Em deien, treballo aquí perquè ho he de fer, no és una feina
que hagi escollit i és que no hi ha alternatives de feina. Si tenen qualsevol pregunta, no dubtin en preguntar-me i espero que gaudeixin d'aquestes jornades. Gràcies i adeu. Disculpin, però no s'escolta. Ara sí. No ha estat fàcil, així que moltíssimes gràcies als intèrprets per la feina feta amb la interpretació del vídeo. Bé, a continuació... Gràcies, no? I després entramos en la fase de preguntes. ¿Está bien con las personas que han pactado con Isabela? Uy, no, ¿sí? ¿Está bien? Vale, perfecto. Bueno, Anish Manjunath, pues muy bienvenido. Anish trabaja para CIVIDEP, viene de la India, es una organización que investiga sobre el tema de los derechos laborales, hacen también formación y, bueno, incidencia sobre las condiciones de trabajo en el conjunto de las cadenas de suministro globales. Él ha dirigido el trabajo de CIVIDEP, específicamente en el sector de la electrónica, desde junio de 2018. Y también ha participado en proyectos en los sectores de la confección y de las plantaciones, ¿no? Y nos va a platicar sobre la falta de claridad y de conciencia respecto a los derechos laborales de las trabajadoras y en particular de las jóvenes trabajadoras en la industria electrónica. Y Anish, tienes 20 minutos, por favor. Muchas gracias. Perdón, el canal, ¿vieron el canal en inglés? Del inglés al catalán es el canal 1. Check. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria agrair a l'organització per haver convidat a CIVIDEP a formar part d'aquest esdeveniment i per donar-me l'oportunitat de parlar amb uns ponents molt interessants que fan una feina interessantíssima. És un plaer per mi poder estar aquí amb vostès. Em dic Anish Manjunath, treballo amb CIVIDEP de la Índia. Som una organització que treballa en drets laborals, amb seu a Bangalore, que és a l'estat de Karnataka, al sud de la Índia. L'organització es va crear l'any 2000 i la nostra feina es centra en els drets laborals i la rendició de comptes a les corporacions. Fem investigació, formació i treball d'incidència política sobre les condicions laborals i de vida dels treballadors i les treballadores en les cadenes de provisionament en el camp de l'electrònica, plantacions, indústria tèxtil. També contribuïm de manera activa a la investigació en el camp de l'empresa i els drets humans i treballem en grups de treball internacionals, en plataformes de múltiples parts interessades i en xarxes per l'aplicació de normes internacionals i mecanismes jurídicament vinculants perquè hi hagi una responsabilitat de les empreses. Jo porto més d'un any i mig a CIVIDEP i treballo, em centro especialment al sector de l'electrònica i abans de... Sí, podeu avançar. Més endavant. Doncs bé, disculpin. Bé, doncs abans d'entrar en matèria i en les qüestions a les que s'enfronten les dones, les treballadores, en el sector de la indústria electrònica els vull donar uns elements de context. La nostra feina s'ha centrat especialment a la regió de Sri Paramadu, que és a les afores de Chennai, a l'estat de Tamil Nadu. I quan vam començar la nostra feina amb les treballadores l'any 2007 ens centràvem en augmentar la consciència entre les treballadores pel que fa a drets laborals mitjançant projectes d'investigació i també volíem treballar amb diferents actors en tota la indústria per avaluar i abordar les qüestions relatives als drets laborals. Més endavant vam fer projectes d'investigació, treballant en temes sobre les condicions de vida i de feina,
els sous de misèria, com feien front les empreses als reptes de les treballadores i una manca de representació en sindicats de les treballadores. I treballant amb les amb els treballadors i les treballadores vam veure que hi havia una necessitat de construir solidaritat i trobar mecanismes de resolució de conflictes, i per això l'any 2013 vam crear un centre de recursos per a les treballadores, a Sri Paramadur. Bàsicament era un espai de trobada per a les treballadores per poder oferir-los una plataforma per parlar i debatre dels problemes i per conscienciar-les sobre els seus drets i sobre les normes laborals. Es van donar accés a internet i a ordenadors perquè poguessin entendre millor els desenvolupaments en la indústria i els canvis legislatius a nivell local i a nivell global. Aquest centre també ens donava l'oportunitat de fer estudis amb grups de treballadores, juntament amb formacions per a més persones, amb experts i persones externes. Alguns dels temes que vam cobrir en formació era igualtat de gènere i assetjament sexual, legislació laboral, la salut en la feina, els convenis col·lectius i l'accés a assessorament jurídic. L'any 2016 vam traslladar aquest centre a un poble no massa lluny d'allà per poder arribar a més treballadores que treballaven en diferents fàbriques. Hi ha moltes treballadores que treballen a les fàbriques i vam ampliar també la xarxa de contactes i vam donar una major visibilitat a les nostres activitats entre les treballadores de la regió. També vam traslladar el centre perquè el centre anterior estava molt a prop de les fàbriques i les treballadores no tenien temps per venir a seure amb nosaltres i parlar dels seus problemes. A més, l'equip de CIVIDEP estava conformat amb membres que havien treballat anteriorment en el sector de l'electrònica, i va ser molt important per entendre les condicions locals i les violacions de drets humans a les fàbriques i també per generar confiança entre les treballadores perquè vinguessin a parlar amb nosaltres. Perquè no ens veiessin com algú extern, sinó com algú proper. Teníem un coordinador i dues persones que treballaven sobre el terreny, totes elles dones, i això ens va facilitar la tasca de treballar amb treballadores. I és important perquè molts dels treballadors a les fàbriques electròniques són dones joves. Les treballadores sovint tenen dubtes de plantejar els seus problemes i, per tant, la nostra estratègia va ser la de focalitzar la nostra feina en els convenis col·lectius i donar-los confiança per poder parlar dels temes i de mencionar els seus problemes sense tenir por de represàlies per part de l'empresa. També hem ampliat les nostres activitats, hem fet campanyes de conscienciació i centres de i cursos de formació al poble de Kanchi Param, d'on venen moltes de les treballadores de les fàbriques, i l'objectiu era poder, un cop més, obrir-nos a treballadores, dones que, per qüestions familiars o restriccions imposades per la societat, no podien venir al centre. Hem fet esforços també per treballar i enfortir les nostres relacions amb sindicats i altres organitzacions de treballadores. Hem fet reunions de conscienciació també amb sindicats sobre els desenvolupaments en la indústria i sobre la importància que té ampliar la participació de les dones entre els sindicats. Els sindicats a la Índia tendeixen a operar d'una manera molt patriarcal i amb estructures dominades pels homes, doncs atès aquesta situació era molt important. També hem col·laborat amb institucions i amb hospitals locals per poder fer proves mèdiques. Això era la feina que fèiem més aviat en el passat. En l'actualitat hi ha més de 300.000 treballadores que viuen a la regió.
Si podem retornar a la presentació anterior. Okay. You can go back to the last slide you were showing. That's fine. Bé, en l'actualitat hi ha més de 300.000 treballadores a la regió que treballen en diferents sectors i 100.000 d'elles treballen en fàbriques de la indústria electrònica i voldria ara parlar de les dificultats que tenen les treballadores i les implicacions que tenen especialment per a les dones treballadores i dispensin si aquesta presentació PowerPoint tan bàsica. En primer lloc, crec que les empreses tenen una estratègia activa, que és la de contractar treballadores que tenen entre 18 i 25 anys. Les dones treballen en l'elaboració de portàtils, de telèfons mòbils, i en algunes de les fàbriques representen fins a un 90% dels treballadors. Són treballadores de primera generació, és a dir, que no tenen experiència laboral anterior i tenen un coneixement molt limitat dels seus drets. Les empreses diuen que contracten les dones perquè tenen els dits petits i tenen facilitat per treballar amb els components, però hi ha molts altres motius a part d'aquest. També, especialment, perquè les dones joves a Tamil Nadu són dones que tendeixen a tenir més reticències a l'hora de plantejar els seus problemes, tampoc romanen gaire temps a la feina, sovint deixen la feina quan es casen o quan es queden embarassades, i això és perfecte per als treballadors que volen flexibilitat en la seva mà d'obra, els permet contractar i fer fora amb facilitat. I aquesta política em porta al segon tema sobre la contractualització excessiva. És una tendència que es veu no només al sector de l'electrònica, sinó a altres sectors també. I té un impacte enorme en quant als drets laborals de les treballadores. I en la següent taula rodona explicaré més detalls sobre aquesta qüestió. Però bàsicament el fet de poder fer fora les treballadores en qualsevol moment sense avís i sense dret a compensació farà que siguin menys propenses a treballar a participar en la negociació de convenis col·lectius. També hi ha restriccions de mobilitat, hi ha també desigualtats pel que fa als salaris, hi ha estructures de govern dels homes i també hi ha el fet que les dones sovint han de compaginar la feina amb les cures de les llars. He dit que moltes de les treballadores no estan casades, però tradicionalment són les dones només qui s'ocupen de la feina domèstica i de la cura dels nens, i especialment els germans grans han de tenir cura dels germans més joves. Moltes d'aquestes noies no reben educació formal o deixen l'escola molt joves. També hi ha un altre problema, que és que moltes d'aquestes fàbriques no tenen guarderies per als nens. Hi ha requisits jurídics. Si hi ha fins a 50 treballadors, s'hauria d'oferir una guarderia, però hi ha molt poques fàbriques que ofereixin aquests serveis. Hi ha una empresa, no diré el nom, però que tenen més de 6.000 treballadores, un 90% d'elles són dones, i no tenen cap lloc per deixar els nens. I això té a veure amb l'estratègia que he mencionat anteriorment, és a dir, una alta flexibilitat a la feina. Les empreses no volen que les dones tornin a la feina després de ser mares i depenen de treballadores joves i amb sous baixíssims. Pel que fa a la seguretat i a la salut a la feina, com sabran, la indústria manufacturera d'electrònica es veu afectada per moltes malalties greus, especialment als països asiàtics, i a l'Índia no hi ha massa preocupació per les situacions de seguretat. No és perquè els nivells d'exposició a materials perillosos sigui baix, no, perquè les empreses han adoptat precaucions per
evitar. La raó, més aviat podríem dir que és una indústria bastant nova i que hi ha moltes qüestions relatives a l'exposició als químics que es manifesten anys més tard i generacions més tard. Com ja he mencionat, les treballadores no treballen durant gaire temps al sector, les empreses no volen que treballin molts anys, també els sous són molt baixos i és per això que no hem pogut observar problemes sanitaris al mateix nivell que hem pogut observar a la Xina o a Corea del Sud. I hem fet estudis recents sobre la seguretat i la salut a la feina i els principals problemes que vam detectar eren problemes ergonòmics per estar moltes hores de peu, també problemes per d'articulacions per treballar en components molt petits, problemes de pell degut a l'exposició a productes químics, marejos, mals de panxa, al·lèrgies a la pols, problemes respiratoris, estrès i depressió per la pressió contínua per assolir els objectius, talls, ampolles. Les treballadores ens deien que, tot i que hi ha material de seguretat bàsic, està pensant més per protegir el producte que no pas la treballadora. També normalment hi ha ventilació, però això només per poder complir amb la normativa. Les fàbriques no hi ha instal·lacions mèdiques per fer front a problemes mèdics, només cures bàsiques per accidents superficials i tractaments per tractar la tos o la febre, i d'això se n'encarreguen infermeres. A part dels problemes, hi va haver treballadores que mencionaven problemes sexuals i reproductius, cicles menstruals irregulars, úlceres per exposició a la calor, i ho deixo aquí perquè m'estic quedant sense temps. També hi ha un tracte diferencial segons el seu accés a la seguretat social, representació a comitès interns, i molt poques fàbriques donen oportunitats per als contractes permanents i acaben estant anys i anys en contractes temporals. La majoria d'aquests treballadors són dones. Sovint només tenen mitja hora per dinar en dies, jornades laborals de 8 hores. No tenen ni tan sols descansos per anar al lavabo. També fan hores extres no remunerades. Les empreses no compleixen amb els seus compromisos o els donen una... No segueixen la llei, o els donen unes vacances compensatòries, o els donen doble paga, no els donen totes dues. Les seves despeses no les poden cobrir amb aquests salaris. No poden mantenir la seva família amb aquests sous. Una gran part de les treballadores dormen a uns dormitoris facilitats per les empreses i les condicions de vida són pèssimes, amb poca higiene, una alimentació precària i unes habitacions sobrepopulades. Les empreses les recull d'aquests dormitoris i les porten a les empreses i només poden sortir un cop cada 20 mesos per comprar-se béns de primera necessitat. Per tant, no poden anar a casa cada 6 mesos. El seu transport només està cobert per anar a l'empresa i tornar al dormitori. És com un internat, però encara pitjor. Els directius ho justifiquen amb arguments o justificacions de seguretat per a les dones joves. M'agradaria acabar parlant dels canvis que hem observat i del futur. El perfil
dels llocs de treball en les empreses i les fàbriques d'electrònica han canviat des de fa uns anys ençà, sobretot aquells llocs de treball que requereixen una preparació especialitzada. Nokia, que va canviar les seus, que va tancar les seves operacions el 2019, oferia una sèrie de beneficis per als seus treballadors, però aquesta imatge que ells venen ha canviat. Avui en dia, actualment, no són només els treballadors que migren, sinó les empreses que migren buscant mà d'obra més barata i exempcions fiscals. Hi ha un canvi de mentalitat i l'acostament cada vegada prioritza més els beneficis econòmics. Ja no prometen beneficis. Com que hi ha molt mà d'obra disponible, només els donen un contracte, no els donen opció a formar part de cap sindicat. Els diuen ho agafes o ho deixes. S'ha flexibilitzat al màxim aquest sector, que està com flotant. Hi ha hagut una inversió de Foxconn i Cellcom per la producció d'iPhones, que s'espera que venguin, que es creïn 10.000, entre 10.000 i 50.000 llocs de treball. En aquest context tindrem com s'adrecen, com s'enfoquen aquests temes. Ho deixo aquí i ara els respondré qualsevol pregunta que tinguin. Gràcies. Muchísimas gracias, Anís. No se preocupen, porque en la parte de preguntas también podrán completar, ¿no? Con cosas que no podía apuntar en su ponencia. Ahora vamos a escuchar a Nuria Vergés. Estamos pasando a otro espacio, hemos pasado por la dimensión, digamos, de la dimensión más material, ¿no? De la extracción de los minerales, estamos recorriendo, ¿no? Ciclo de vida que nos ha comentado Elena al inicio, ¿no? Y ahora vamos a tener un enfoque más desde el punto de vista de ese desarrollo de la electrónica y su supuesta neutralidad, ¿no? Es una mirada enfrentando el capitalismo, el machismo y el colonialismo. Nuria es doctora en Sociedad de la Información y del Conocimiento, ¿no? Y sus líneas de trabajo o de actividad se han precisamente articulado con eso, ¿no? Con la intersección entre la sociedad y la tecnología, los estudios de género y la familia, y también la aplicación de las TIC, ¿no? En la investigación, y también es cofundadora y miembro activo de Donestec. Pues adelante, Nuria, 20 minutos, gracias. Many thanks. It was really interesting. Moltíssimes gràcies. Jo sóc d'aquí, parlaré en català. Oi que es pot traduir perfecte i això, no? Sí, val. Doncs, primer de tot, moltes gràcies per permetre'm estar aquí a la col·lectiva de la qual formo part, que és Donestec, que per algun motiu no m'ha sortit el logo aquí, però jo estic aquí perquè formo part de Donestec, per tant, no és tan jo, sinó totes, i la feina que hi ha al darrere. I dir-vos que, clar, modestament, les intervencions que hem tingut fins ara són sobre terreny, són les més encarnades, les que viviu més, el que hi coneixeu més de primera mà també, tot el que es parla aquí i el que es ve a debatre i qüestionar, no? Així que, si m'ho permeteu, doncs jo faré com una mica, saps, com els paraigües aquests de recollir les olives, no?, que van al revés, doncs faré una mica de cubell en aquest sentit. Jo el que volia treballar i plantejar una mica aquí en aquesta ocasió era aquest fet, no?, que les tecnologies i el desenvolupament tecnològic i el desenvolupament de l'electrònica no és neutre. Sempre es desenvolupa des d'algun lloc. I aquest lloc està profundament marcat per una forta aliança entre el masclisme i el patriarcat amb el capitalisme i el colonialisme. I aquest lloc, jo crec que mirar-se'l des d'aquesta mirada en perspectiva feminista, crec que és molt interessant per començar-ho a desentrellar. Perquè aquesta forta aliança que genera aquest mecanisme i aquesta roda que va girant, no?, des dels segles i continua i s'esvalentona, no?, avui en dia,
Bàsicament, sense aquest masclisme que és opressor, aquest capitalisme que és explotador i opressor també, i aquest colonialisme que també és opressor i explotador, no podria funcionar. Per tant, jo acabaré una mica plantejant que mirant-nos-ho des dels feminismes i començant a desentrellar des d'aquí, podem començar també a fer girar aquest mecanisme cap a una altra banda i a través d'unes altres aliances. Masclisme, no? Sobretot, què planteja? Doncs aquesta opressió dels homes sobre les dones, no? Aquesta diferència i desigualtat en l'autoritat, aquesta explotació que també passa pels cossos, aquestes condicions laborals materials que afecten també els cossos de les persones i sobretot de les dones i persones LGTBIQ, que en aliança amb aquest capitalisme, no, que explota també les persones treballadores en pro de maximitzar un benefici econòmic, també es val d'una forta aliança en aquest colonialisme o neocolonialisme. Que ara poder no seria adequat tan acadèmicament dir colonialisme, però sí neocolonialisme, i ho vivim, i ho veiem amb el que han explicat. No? Es veu claríssimament com en aquesta no neutralitat hi ha països, persones, regions, entitats que surten beneficiades i privilegiades i moltes altres que en resten excloses i desprivilegiades. Llavors, entenent aquest punt de partida i aquesta invincració, que és el que m'interessaria començar a desimbricar a través dels feminismes, no? Una mica, quan mirem això de l'enginyeria electrònica o l'electrònica i el sector de l'electrònica i les qüestions de gènere, què ens preguntem i sobretot són preguntes a la d'abans encara, que venen des del nord, però que també es pregunten també des del sud global. No? I és on són les dones en tot això? Que no els interessa? Per què no hi són? Hi han de ser? Hi han de ser més? I llavors una mica, en el fons és una pregunta molt del feminisme liberal, que encara està com molt connectat amb el capitalisme. De dir, bueno, hem de ser més, no? I sí que hi ha coses que ni que siguin connectades amb preguntes de feminisme liberal igual es poden recuperar, no? Perquè es plantegen aquesta qüestió de ser més també en posicions de lideratge, també pel que dèiem abans, de poder tenir capacitat de participar en el disseny, que és el que potser també ens pot donar l'oportunitat de dissenyar d'una altra manera, de dissenyar per unes altres coses, que és el que aniré més cap al final. No? Llavors, tots els esforços des dels feminismes s'han tendit a concentrar en això, no? En anar a les escoles, que les noies intentin triar carreres tecnològiques, que s'apuntin a l'enginyeria electrònica, que estudiïn enginyeria electrònica i acabin treballant en l'electrònica. I això també s'està plantejant també des del seu global, però clar, el tema és, vale, treballar en l'electrònica, per què? Perquè si és per continuar en aquesta situació de desigualtat i discriminació, amb aquest efecte de terra enganxifós en el que no saps per què, tu sempre ets becària i mai pots fer res, el que no saps per què pateixes discriminacions en el nord, aquest sexual harassment, no? Que també estan explicant en el nord i en el sud, no arribes mai a dalt, per tant, amb aquesta idea de poder participar en el disseny però després no poder-hi participar mai, no? Totes aquestes qüestions el fan preguntar en quines condicions. I llavors què passa? Que a més, anant indagant a veure quina és aquesta hair story, aquest passat, d'aquestes preguntes que ens fem avui també molt des del nord, ens adonem que moltes d'aquestes qüestions que afecten i que es plantegen tant i que hem sentit ara que són també esgarrifoses, no? De quines són les condicions de producció dels materials i de les tecnologies que tenim tan diàries i que ens semblen tan accessibles que ens les comprem pràcticament sense pensar en el nostre entorn, doncs resulta que també si era des del nord, no? I aquesta és una mica la següent. Això són fotos d'Anglaterra de finals del segle XVIII, 1899, ho estic dient bé. I qui són les treballadores de l'electrònica, no? Qui són les treballadores dels chips i per què? No? I també el que estava dient ell d'aquest missatge de que treballeu aquí, que això és una cosa moderna, és més net, el món és fantàstic. També els tipus de discursos eren molt semblants, però en el fons les empreses el que busquen és una altra cosa, Buscant el capitalisme, no? Buscant el màxim benefici, estan buscant, em sortirà més barat a una dona, jo diré que és perquè a les seves mans no sé què. I busquen, excuses també físiques,
però en realitat té a veure amb els costos, té a veure amb els drets i amb la capacitat de defensa d'una sèrie de drets també, també col·lectius, no? I implica trobar-nos, no?, amb aquestes fotos, amb aquestes explicacions, amb aquestes dades que són una mostra de treball precaritzat, treball vulnerabilitzat, o sigui que és millor que res, però al final és poca cosa. També perquè se senta amb aquesta forta aliança entre patriarcat i capitalisme. Ja ve de que hi ha tot un treball reproductiu que fan les dones per res, que a més no és visible, que a més no es valora. I és, doncs això encara millor que res, però continua estant invisibilitzat, menys tingut, precaritzat, mal pagat. I és com es retroalimenta, no?, una cosa o l'altra, i aquí apareix a sobre aquesta força, aquesta nova aliança també neocolonial, que diu, ah sí, doncs bueno, com que ara aquí s'han aconseguit certs drets, que no vull dir tots, però certs, no?, i ja no podem pagar la gent tan poc per hora, no podem fer tal, doncs què fan? Ho envien a un altre país, colonialisme, neocolonialisme. Val? Però que no és una realitat que fos inexistent, i si fos existent una altra vegada tornaria a venir, jo crec. Vull dir que és molt important que veguem aquestes possibles sororitats entre nosaltres, que en realitat tampoc no estem tan lluny i tenim moltes lluites comunes. És una qüestió de graus i realment estan molt més vulnerabilitzades les dones en altres països, no? Llavors, el que crec que és interessant és començar-nos a plantejar un altre cop les preguntes, anar-ho reflexionant. I quins són els reptes que tenim davant d'aquesta forta aliança, no?, masclisme, capitalisme, neocolonialisme, però també quines són les possibles oportunitats? Perquè si no, clar, sentim tot això, les condicions i tal, i ens quedem que paralitzades. I clar, quan et volen paralitzada, deprimida, desgraciada, enterrada, sense drets, sempre ho diem, no?, des dels feminismes, que un somriure, una il·lusió, i és una manera de lluita també, no? I a mi m'agrada molt intentar encarar-me cap aquí. Reptes que tenim. Doncs ja han sortit bastant, què us he de dir, no? Totes aquestes desigualtats de gènere. Tot aquest oblit de la història, que comencem aquí a dir com si no hi haguéssim sigut mai. Clar que hi hem sigut. Ah, que com a treballadores no serveix? Doncs perdona, sí. Com a treballadores també hi hem estat i també serveix. Aquests estereotips, no? Quan comença a prestigiar-se, aquí, per exemple, cara a l'electrònica, doncs aquí sona només d'estudiar enginyeria electrònica, no? Es prestigia, llavors cauen a la seva caixeta, la d'ells. És per nois, per noies no. I ja tot t'intenta, tot l'ambient ja t'ho fa saber, eh? Vull dir, els acudits masclistes, això si no et toquen el cul, etc., no? Aquest sexual harassment que hi havia sortit abans, no? I els fenòmens aquests de sticky floor, del gas ceiling, vale. Una cultura tecnològica altament masculinitzada en els estudis i en les feines, que no és absent d'aquestes violències masclistes. Ara bé, jo crec que també és important pensar també en les oportunitats. Vale, què passaria si hi fóssim les dones, no? I també què passaria si hi fóssim preguntant-nos això? Per què és important que hi siguem? I per fer què? I què desitgem fer? Nosaltres amb Dones Tech, sempre que preguntem a les dones, preguntem molt, no? Què desitgem? Què volem? Quin món tindries si poguessis decidir tu, no? I és meravellós. Si tot això es pogués posar a la pràctica perquè hi som i perquè tenim aquesta capacitat que estàvem parlant abans, no? Moltes de les problemàtiques és per aquesta falta de capacitat de negociació. Doncs aquesta capacitat de negociar i capacitat d'estar allà dalt per poder implementar també tots aquests somnis que tenim podria ser molt més meravellós, no? Que hi fóssim les dones, primer seria una qüestió de justícia. Ja incrementaria la justícia en aquest món en general. La justícia de gènere. Som més de la meitat de la població. I si comptem les dones i altres persones que estan afectades per condicions de gènere, doncs encara molt més, una gran majoria. A més, també tenim molt talent, també sabem moltes coses i sabem moltes coses dels àmbits que venim i és important que les puguem desenvolupar. Que aquestes tecnologies electròniques també serveixin als nostres interessos. I al final, clar, com que no hi som, com que fins ara només hi ha els homes blancs occidentals capaços, etc., les nostres mirades no hi són, els nostres desitjos no hi són.
I les nostres possibles solucions als problemes de sempre tampoc hi són. I si pensen sempre i miren sempre els de sempre, els problemes continuaran sent els de sempre. És important que podem mirar, pensar també des de les altres mirades, no? Entre aquestes, les de les dones. I sobretot per què? Per la possibilitat, per realment poder fer unes altres tecnologies que responguin a uns altres interessos, que es puguin redistribuir els seus beneficis. Les dones redistribueixen millor el coneixement que adquireixen, els diners que adquireixen, els beneficis que adquireixen. Però a més els seus somnis, que nosaltres els hem preguntat molt i molt, són meravellosos i són molt justos pel món també. En general, sempre pensen més enllà d'elles. És important que es puguin posar a la pràctica. Per tant, a mi com una mica la meva solució final i el que em posaria a pensar sempre amb aquestes preguntes, com, però per què, i per fer què, i perseguint quins somnis, seria la següent ja, no? Que és donar la volta a aquest engranatge, posant el feminisme al centre. No? Des d'aquesta mirada, perspectiva feminista, des d'aquesta mirada de les dones, fer desengranatge amb les aliances socialistes, comunistes, anarquistes, perquè a veure, el monstre neoliberal és molt gran, o sigui que jo no em posaria tant ara els detallets comunisme, socialisme i tal, però jo crec que en aquesta mirada social que contrarresta el capitalisme i en aliança amb els decolonialismes i postcolonialismes. I treballant en aquestes noves aliances, podem fer que l'engranatge, o hauríem de fer que aquest engranatge comencés a revertir-se i a donar-nos coses noves. I per això en l'anterior havia posat aquelles flors, no? Per tornar-nos a donar flors que creixin, no? Cal que creixin flors en cada instant. Doncs una mica en aquest sentit també en l'electrònica, per poder crear aquestes electròniques alternatives que ens fan tanta falta. Gràcies. Muchísimas gracias. Bueno, pues hemos llegado ya a esta fase final en que les vamos a también dar la palabra a ustedes. Yo les propongo, como nos quedan del orden de 20-25 minutos, que podamos recoger 6 palabras de ustedes, ¿no? Y luego hacemos como la ronda final, que serán también respuestas por parte de los ponentes. Quisiera asegurarme que Isabela va a escuchar las preguntas. Eso está... Ya están llamando. Vale, perfecto. Vamos a estar llamando. Y le van a traducir por escrito, me imagino. Bueno, en fin. Esperemos que responda Isabela y comenzamos con nuestros comentarios. ¿Puedo aprovechar para añadir una frase? ¿Perdón? Aprovechar para añadir una frase. ¿Para qué? ¿Una frase? Sí. Pero de miel. Bueno, es que no contesta. Vale. Bueno, igual vamos con el público. Bueno, miren. Vale, Isabela, can you hear us? Hello? Yes, I hear you. Okay. Welcome, Isabela. I don't know if you... Benvinguda, Isabela. Ens veus a nosaltres? Sí, ara sí. No... Bé, estem aquí, encara que no ens vegis. Gràcies, Isabela. Ara comencem amb les preguntes, intervencions del públic. En tindrem 6 i els 3 podeu contestar o fer els últims comentaris i acabem amb 20 minuts, d'acord? Damos esas 6 preguntas, comentarios. Aquí hay personas que realmente saben mucho de estos temas, ¿no? Entonces realmente les invito a... Hay un micrófono que va a intervenir. Muchas gracias. No se lanza nadie. Yo tengo una batería de preguntas, ¿eh? O sea que... Pero me gustaría escucharles a ustedes también. Vale, pues... Mientras van haciendo, yo quisiera preguntar en primer lugar a Isabela,
¿Quién está traduciendo? Sin hablar en español, yo entiendo. Ah, perfecto, fantástico. Pues ya está. Ya está, gracias Isabela. Vale, gracias Isabela. Bueno, pues Isabela, quería saber cuáles son las, yo entiendo que las cooperativas de las que has hablado son cooperativas que finalmente acaban vendiendo mediante intermediarios a empresas y que esas empresas son también empresas transnacionales. Entonces quería saber si tú tenías nombres de empresas transnacionales que están vinculadas con esas cooperativas sobre las que has hablado, ¿no? Quería preguntar a Anish, ¿cómo es la legislación laboral y ambiental en la India? ¿El problema es que está o bien que no? Quisiera saber cómo es la ley. ¿Sí? Vamos bien. Háganme así, es que les veo súper mal por reflejos. Sí, vale. Anish, ¿cómo es la legislación laboral y ambiental en la India? El problema es que es laxa o bien que es buena, pero que no se está respetando. ¿Cuál es el precio de la mano de obra en las fábricas de las cuales estabas hablando? ¿Hay trabajo infantil? Y si puedes dar algún nombre de alguna empresa, me parece que no has dado nombres de empresas, solo Nokia, pero a ver, lo que puedas. Y yo sigo, porque, bueno, y Nuria, no sé si podrías desarrollar estas experiencias de mujeres tecnoactivistas, ¿no? Y no sé si ustedes tienen más preguntas, comentarios, creo que los contenidos han sido muy ricos, que es, da para comentar. No tiene ninguna duda. Bueno. Entonces, de momento vamos a dejar a los compañeros responder y si no se tardan mucho, pues podremos regresar al público si hay todavía alguna duda, ¿vale? Ok. Pues Isabela, ¿quieres comenzar? También te diría que también te da la posibilidad de, si hay algo que no has podido apuntar, es también la ocasión de hacerlo, ¿vale? Vale. ¿En qué idioma respondo? ¿En español? ¿Puedes? ¿O en bueno. Lo que tú prefieras. Entiendo que hay traducción del inglés al catalán y si hablas en castellano la gente te va a entender y van a traducir a Anish al inglés, o sea que está bien. Ok, sí, entonces, ¿empiezo yo? Sí, gracias, sí. Vale, ok. Bueno, la pregunta era si había unas compañías transnacionales. Lo que tratamos de hacer ahí, fuimos por un mes y tratamos de entender un poco más de dónde vienen los recursos y a dónde van los recursos. Y trabajamos en las cooperativas. Entonces, lo que más nos dijeron es vendemos a un comercializante y no sabemos qué después pasa. Entonces, muchas veces no sabían ni a dónde iba, dijeron, algún país, eran extranjeros, que era China o era Corea del Sur, no saben muy bien de a dónde va. Lo que intentamos también hacer es ir a esas empresas intermediarios para saber, o sea, para que entrevistarlos. Donde no nos recibieron con, digamos, manos abiertas, porque no estaba interesado en que sepamos todo. Entonces no tengo como tal tantas empresas, pero por ejemplo, nosotros fuimos también a una cooperativa en Popó, donde ellos venden a la empresa Glencore, que es la empresa que vende recursos naturales. Y es transnacional. Entonces ahí sí, como la cooperativa antes fue parte de la empresa, ahora la empresa compra de ellos. Pero prácticamente se deshace de todas las responsabilidades porque dice, bueno, ya es cooperativa y como cooperativa ellos son los responsables de cumplir con los derechos humanos y ambientales. O sea, estándares ambientales, entonces a nosotros ya no nos tenemos que preocupar por eso. Y
también lo dejaron porque ya no era muy lucrativo, no era muy lucrativo seguir ahí. Entonces, sí, hay más, o sea, no hay tantas empresas así, pero sí, y también supimos que muchos de esos minerales lo exportan a China y por China viene a Europa. Entonces, eso sí se pudo ver, no tanto por la empresa, pero sí por los países o por Europa, que sí están exportando estos minerales y vienen al mercado mundial. Muchas gracias. Quizás tú eres de Austria, solo aumento esto, tú eres de Austria, ¿qué responsabilidad del Estado austriaco o de la Unión Europea tú detectas en el estudio que has hecho y que impacta a las mujeres mineras bolivianas? Buena pregunta. Pues la responsabilidad de Austria es, o sea, no es tan, yo no estoy tan involucrado en la política, así que no puedo darle un, o sea, estamos trabajando en esta área, pero no tanto pero hay unas regulaciones en la Unión Europea donde dicen que no pueden importar, por ejemplo, ciertos recursos, pero lo que pasa es realmente lo que afecta a las mujeres en Bolivia, que yo fui a, y donde yo fui a hacer mi investigación, no he conocido un área donde está haciendo algo el gobierno, ni el austriaco ni el o sea, ni la Unión Europea o algo así. Muchas gracias, Isabela. Bueno, vamos a dar la palabra a Anish. Moltíssimes gràcies per la seva pregunta. La primera pregunta era quines eren les lleis ambientals i laborals, oi? Si eren lleis bones. Les lleis mediambientals no són gaire bones, però a la Índia, sobre paper sí, en teoria tenim les millors lleis del món, però no es posen a la pràctica. En quant a feina infantil, a la següent presentació podré respondre a la seva pregunta sobre la legislació laboral. Pel que fa a la feina infantil, depèn de com es defineixi. En el sector de l'electrònica normalment són persones majors d'edat que hi treballen, amb la qual no hi ha feina, treball infantil, però hi ha alguns estats que han rebaixat l'edat legal de treballar fins als 16 anys, i en parlaré a la següent presentació, però en altres sectors, per exemple, el sector tèxtil, tenim organitzacions que treballen a Tamil Nadu, i en qualsevol sector on hi hagi un component de treball domèstic, en la feina sí que hi ha treball infantil. El sector de l'electrònica no en veiem, però altres sectors sí. Puc aclarar un parell de conceptes? Perquè potser algunes de les qüestions no han quedat molt clares i voldria aprofitar aquesta ocasió per aclarar-les. La meva companya, la Núria, s'ha referit al treball qualificat en el sector de l'electrònica, i això és exactament el que volia dir al final de la meva presentació. Aquesta és la percepció que es té. Sí, a la Índia hi ha molts enginyers, moltes enginyeres, però en el treball més base tens gent que no ha acabat l'educació bàsica. Per tant, associar el sector de l'electrònica amb feina qualificada no sempre és el cas. Per mi també és difícil donar una resposta breu a la pregunta, però de la teva presentació, que ha estat molt interessant, jo també vaig anar a la universitat i tinc unes certes
opinió sobre el feminisme. Quan vaig acabar la universitat vaig veure que és un camp molt difícil alhora. El que falta, jo diria, en el discurs feminista a l'Índia és que no s'aborden o només es parla d'igualtat laboral en les feines en entorns urbans, no? Tot està enfocat als entorns urbans, però a la Índia un 70-75% de la població viu en zones rurals i allà el que importa és la supervivència. I allà també cal que hi hagi feminisme. I les dones també perpetuen la patriarquia. Són, per exemple, les sogres que han viscut sobre un règim patriarcal que el perpetuen a la Índia. Els donaré un exemple d'una formació que van fer per a les treballadores. La formadora era una persona molt habilidosa en habilitats personals i en el seu discurs, sovint parlant amb dones treballadores, deia: nosaltres som diferents i hauríem de mantenir-nos unides i ajudar-nos les unes a les altres per posar fi a les desigualtats i a les violacions. Jo crec que és important que anem amb compte i que en comptes d'accentuar les diferències intentem avançar cap a un món en què es tractin a tots els éssers humans per igual. No és fàcil explicar-ho, ho entenc, però espero que s'hagi captat la idea que volia transmetre. Noms d'empreses, sí. I els preus de la mà d'obra en euros. Quin és el preu mínim per hora? A la Índia el sou mínim és de 18.000 rúpies. Ara no sé en euros quant seria, però la realitat és que paguen entre 7.000 i 12.000 rúpies, és a dir, molt per sota del sou mínim. I si això es compara amb el sou mínim aquí a Europa, als Estats Units, no, és calderilla, no és res. Perquè també voldria dir que no he mencionat Nokia com en un context negatiu, Només dic que Nokia solia fer coses que ara ja no fa en matèria de drets laborals. No vull donar noms d'empreses, però sí que podria mencionar noms genèrics d'empreses. Les principals empreses que treballen a la regió són Foxconn, Flextronics, Dell, Salcom, Samsung, Sanmina, són empreses que treballen a la regió, però no assenyalaré cap empresa en concret. Thank you. A veure, primer contestaré aquesta pregunta una mica. Clar, a veure, les dones, els homes, les feministes fins i tot, totes són masclistes. La ideologia, la socialització en la que estem és masclista, és capitalista. O sigui, el tema és l'engranatge en el que estem i estem totes ficades, és aquest. El nostre també. I després, els feminismes també són diversos. N'hi ha algunes, per exemple, feministes liberals, que amb què algunes blanques aconsegueixin estar al lloc de l'home blanc heterosexual, capaç, etc., ja en tenen prou. Però hi ha molts feminismes que no en tenen prou amb això i estan volent més. Per això, clar, l'engranatge en el que estem ficades és una aliança profunda que funciona com a engranatge d'explotació. ¿Vale? D'explotació masclista, capitalista i colonialista. Jo el que proposava és una aliança entre decolonialismes, feminismes i socialismes, per tant hi ha alguns feminismes ja queden fora, ¿vale? Perquè el que fa funcionar aquest altre engranatge és l'alliberament, la voluntat d'alliberar-se, no la voluntat d'explotar i oprimir. No? Per mi, crec que això és important. I és una mica la frase aquella final que m'ha quedat per fer, no? Aquesta voluntat d'aquest nou engranatge que hem de buscar de construir amb aquesta aliança entre socialismes, feminismes i de colonialismes o postcolonialismes. Jo no volia fer tanta diferència, però una mica ja m'enteneu per on vaig, no? Perquè justament el que ho fa funcionar
és la voluntat d'alliberament i d'igualtat i de justícia, val? Que és molt diferent que la voluntat d'oprimir o la necessitat de, per funcionar, haver d'oprimir i haver d'explotar. No? Llavors, com que em preguntaves, una mica... Bueno, i crec que estem bastant... El que passa que, clar, jo no estic... estic aquí, a l'Europa blanca, i al final també parteixo d'aquests privilegis, no? I me'ls pregunto i me'ls qüestiono i crec que és un exercici i mai faig prou, ni, no? Perquè, bueno... una de les coses que ha sortit, no, tant amb la Isabela com amb tu, com el que ens surt a nosaltres i que penso que és interessant per començar, un punt en comú són totes aquestes violències que patim exageradament les dones, també com a conseqüència d'aquest engranatge. I les dones que estan a Bolívia, on explicava ella, doncs encara molt més fortament, molt més impunament. Perquè ni els nostres estats d'aquí... ni les empreses a les que treballem aquí ens estan ni ajudant, ni defensant, ni recolzant quan prenem la iniciativa per autodefensar-nos. No? Jo també volia aprofitar que tinc una companya aquí de Dones Tech que està treballant molt en aquest sentit, per dir un dels temes que treballem i que crec que és interessant treballar perquè tenim afectació global i tenim moltes coses a fer. Nosaltres des d'aquí, des de Catalunya, des de Dones Tech, hem après moltíssim de les nostres companyes llatinoamericanes que han creat els conceptes que fan molt més temps que hi pensen i que han començat a desenvolupar molt més abans que nosaltres estratègies també per fer front a les violències contra les dones off i online, no? Que és un dels temes que plantegem. I aquestes estratègies, i que algunes funcionen almenys per alguna cosa, o almenys funcionen més del que ens estan deixant els nostres estats que ens funcionin les coses, passen per adquirir també sobirania tecnològica, per adquirir capacitats, no tant de ser enginyeres, tenir aquell títol, sinó per saber-nos-ho muntar, perquè si no ens ho muntem nosaltres per autodefensar-nos, no ens defensa ningú. I també tenim agència i també tenim capacitat les dones per defensar-nos i per contribuir en aquest món, no? I llavors, amb aquesta idea és en la que nosaltres també col·laborant i aprenent, també sobretot d'aquestes aliances que tenim amb dones del sud global, no? Estratègies per cuidar-nos, no? Per analitzar els nostres riscos de quan caminem pel carrer o de quan estem a casa o de quan ens casem, perquè és pitjor a vegades tenir parelles homes, eh? Però analitzar-ho, vull dir, fins a quin punt estic disposada a això o quan faig un perfil de Twitter, eh? Per defensar el que sigui, per defensora dels drets humans o pel que sigui. No? Si és millor treballar amb pseudònims, o és millor treballar amb identitats col·lectives, o és millor fer, que es fa moltíssim des de persones que estan treballant a molts països asiàtics i llatinoamericans, sobretot navegar amb alta seguretat, si es pot, perquè a la que et pillen... bueno. Però... I jo crec que amb això no n'hi ha prou, perquè llavors això ens tanca a casa, no? I sempre els riscos, i com que anaves amb minifalda, no? Pues no. No és culpa nostra res del que ens passa. Però a més, sí que tenim la responsabilitat de construir aquest món que tant assumiem. No? I per això també penso que és interessant capacitar-nos per poder alteractuar al carrer, alteractuar en aquestes fàbriques, alteractuar online, no? Creant les nostres xarxes, les nostres comunitats, seguint una mica aquest engranatge que jo proposo que comenci bastant des dels feminismes. Però hi ha qui ho comença també des d'un altre camí. Mentre estiguem en aliança, em sembla molt bé. Tu, la teva proposta anava molt pel tema de create unions, right? Sindicalitzar-se, no? Una mica la teva volta primera de torca pues seria més cap als socialismes, no? Pues la meva potser seria més a partir dels feminismes i en aquestes aliances també globals, però també en aliança amb vosaltres, no? Crear aquests espais amigables, online i offline per les dones, i des de la casa, com a tot arreu, no? A tots els àmbits i també als àmbits online que cada vegada pesen més per les nostres feines i per les nostres autodefenses. I would just like to clarify. Simplement voldria
Dic que estic d'acord amb tot el que has dit, eh? Estic d'acord i no estic gens en desacord i jo m'identifico com a feminista, però jo el que volia dir és que en un lloc com la Índia el discurs també és un discurs molt occidentalitzat, el discurs del feminisme, no? I hem de veure per què tantes dones han internalitzat i acceptat el sistema patriarcal. Només si ho entenem ho podrem canviar. Això és un debat que podríem seguir durant hores, però voldria deixar clar aquí que no és que estigui en desacord amb el que has dit en la teva presentació. Núria i Isabela, es verdad que con todos los contenidos que nos han, digamos, proporcionado estos superponentes, pues se puede dirigir a nosotras como ciudadanas, como personas consumidoras, pero hay un espacio también sobre el cual podemos ejercer presión y es el espacio de las ciudades y el espacio de la contratación pública, ¿no? Entonces, para cerrar esta mesa, habiendo escuchado todos estos contenidos, quería pedir a Carla Canal, que me parece que estará en otros paneles también, igualmente ya, a la oportunidad. Tu reacción, Carla, ¿no? Desde Justicia Global, desde el Ayuntamiento de Barcelona frente a esto, ¿no? Y ustedes cómo esto lo enfrentan, ¿no? Y luego, Sergi, antes del video, ¿no? Haremos luego un video promocional rápido del mobile, ¿vale? Me han indicado y luego cerraremos, así como ya estamos bien. Sí, molt breument, perquè demà tindrem un espai per parlar de compra pública específicament, però sí que ens hem quedat una mica també amb les ganes de fer aquest lligam entre les administracions públiques, per suposat, no haurien de comprar mai productes que vulneren els drets humans o que... I s'haurien també de sumar a les espatlles la contaminació i el CO2 que es fa als països de producció, que això també és una cosa que no es fa encara a Europa. Però parlant de drets humans, també el que ens hem trobat amb temes també de cooperació internacional és que una mica com ella, no? Treballant amb altres països, ens adonàvem que hi havia molts problemes que estaven intertalligats amb responsabilitats nostres, no? També potser en un mateix país amb el que estàvem treballant conjuntament per un tema, resulta que hi havia altres empreses o que compràvem coses que hi feien mal, llavors... seguim tan aprenent i veient o donant suport a tema de defensors de drets humans ambientals, a tema de defensors de drets humans sindicals a diversos països. I per l'altra banda, és tota la part de coherència política, és a dir, la compra pública responsable ha de treballar per tal que no estiguem contribuint a fer mal al planeta, a fer mal a les persones. O sigui, hem de ser coherents, no podem ser tan hipòcrites, és a dir, destinem el 0,7% del PIB a fer cooperació internacional, però després compro una cosa i me la suda com estigui feta, no? Perquè a més ho sabem, i si no ho sabem és que no ho volem saber, vaja, però vull dir, se sap, es pot saber. I si no, en tot cas, s'hauria de poder saber. O sigui, la transparència en la cadena de subministrament, a mi m'ha semblat molt interessant el que ha dit la Isabela de la poca transparència que hi ha, no? Que fins i tot, o sigui, quin desempoderament o quina alineació en el treball que tu estàs fent uns materials i no saps ni on van ni qui els compra. Llavors tu tampoc pots fer pressió des del comprador perquè es respectin els drets humans. O sigui que el que és més important treballar és per la transparència de la cadena de subministrament i perquè es respectin les condicions laborals, ambientals, socials, l'impacte a la comunitat, les contaminacions de l'aigua, etc. Llavors, molt en concret, bueno, demà ja en parlarem una mica, però a través de la compra pública, com a mínim, s'ha d'intentar no treballar amb empreses o amb productes que estem vulnerant i es pot fer. No és l'únic instrument que tenim, no és només la compra pública, però és un instrument que segur que hem de fer que funcioni millor. I a part, tots els altres instruments i totes les altres polítiques també han d'anar amb aquesta mateixa via. Bueno, pues vamos a cerrar. Me parece que, Sergi, tú vas a presentar el video o... No, vale. Entonces, ahora vamos a proyectar el video promocional del mobile. Muchísimas gracias, Isabela, por tu presencia. Te esperamos en Barcelona otra vez. Muchas gracias por invitarme. Uh-huh. Y feliz día a todos. Ah, igualmente. Mientras se va instalando el video, las personas que les interese La vida de las mujeres mineras, un libro excelente, si me permiten hablar, de Domitila Chungara, minera boliviana, realmente se los recomiendo, si me permiten hablar. Bueno, pues creo que el compañero aquí pondrá el video. Sí, gracias. Ahora no puedo fotre mal algo.
o me'n vaig al carrer? I la nena ja deu dormir. Encara queden 158 paquets. 157. Puto Black Friday. Només 10 segons per dir-vos que aquí fora esteu convidats a cafè i alguna cosa més, preparat per les companyes de Mascladís. O sigui que no marxeu i a partir de les 6 en punt, us preguem puntualitat perquè començarem puntuals en el segon panel de la tarda, que és veus, bueno, que parla o expressa veus de persones treballadores de la indústria electrònica. Gràcies per tot.